Em dic Montse Milastrada, vaig néixer el 27 de gener de 1945 i quan va morir el Franco tenia 30 anys. Per tant, soc de la generació top. Vaig treballar a la Maquinista Terrestre i Marítima en plena dictadura, als anys 60, del 65 al 70, fins que em van acomiadar. Va ser una època interessantíssima. Per tant, malgrat, jo he de dir doncs, que vam passar molta por perquè ens venia a buscar la policia a casa, vam haver d'anar a viure a casa de qui ens va voler recollir perquè a casa no hi podíem estar i, a més, quan hi havia assemblees a la Maquinista, que era dia sí, dia també, la policia estava fora. Aleshores, quan jo parlava a les assemblees, sortia amb un company que tenia l'amabilitat de fer-me un forat al seu cotxe i sortia perquè, si no, la cosa era greu. No? Jo sóc treballadora social i no vaig començar a treballar amb treball social perquè per mi era molt més ric el que m'aportava tota la lluita obrera, tota la formació que vam fer de comissions, tot el que vaig aprendre, senzillament, no? Vull dir, era que no el que em podia donar una professió que encara no hi havia començat, no? La veritat és que va ser una època molt dura, evidentment, vull dir, però d'altra banda, què et diré jo, també molt gratificant, perquè lluitava amb un objectiu, que era enderrocar el règim. No, aquí no anàvem únicament a guanyar 50 pessetes més en aquella època i aconseguir millors condicions, que també, perquè feien falta, però sobretot sabíem que tot aquest moviment que s'anava extenent i que cada vegada era més, representava fer trontollar allò que ens oprimia de tal manera. No, que arrepentir-nos en absolut. A més, el meu home no hi va estar una vegada, ni va estar dues vegades a la presó, i inclús quan era menor d'edat, perquè l'havien agafat amb una manifestació i el van posar amb els comuns perquè era petit per anar amb els polítics, diguéssim, no? Però no, al contrari, vull dir, nosaltres seguíem lluitant, però no nosaltres, tota la colla. Jo no conec ningú que hagués dit aquí plego. Vull dir, a veure, nosaltres ens van acomiadar l'any 70, després d'una vaga que hi va haver-hi molt important en defensa del sistema de primes, perquè era un moment doncs, de molta precarietat econòmica i el sistema de primes rebaixava els ingressos del personal d'una manera substancial. Per tant, es va revoltar tota la gent i des de la Comissió Obrera, que en aquell moment encara no era Comissions Obreres, vull dir, nosaltres vam començar a organitzar la Comissió Obrera de la Maquinista, doncs cap allà l'any 66, el que jo recordo, hi havia companys que venien del 62 i tal, però jo quan vaig entrar allà era, bueno, no en tenia ni idea, vull dir, els meus pares eren tots de dretes i jo vaig conèixer el que era la lluita de classes i la meva consciència política a través del que vaig aprendre a la Maquinista Terrestre i Marítima. Aleshores, allà, doncs, com comences? Amb una assemblea, que participes, després et conviden a l'Escola del Clot, que hi ha una altra assemblea més gran i que dona Montse, vine, i tal, i anava, i després una et diu, mira, que fem una reunió per preparar... T'hi apuntes i t'hi apuntaves. Tot això en clandestinitat. Vull dir, les reunions, com bé sabeu, no estaven permeses, per tant, el que s'havia de fer doncs, a parròquies. Sovint fèiem excursions, jo he fet més excursions en aquella època que tota la meva vida després. Ens anàvem a fora, fèiem assemblees, discutíem, tal. A la Maquinista Terrestre i Marítima va ser l'empresa que primer va haver-hi un butlletí obrer a Espanya després de la Guerra Civil. El vam fer uns quants d'allà dintre, entre els que jo també hi era, i bé, es tractaven sobretot temes de l'empresa, però sempre tenien un contingut més enllà. Es parlava quan hi havia la vaga d'Astúries, es parlava de tot... Bueno, hi havia... Era un moment de molta solidaritat, no únicament entre les empreses de Barcelona, nosaltres estàvem al metall, amb la qual cosa, bueno, la SEAT, la Pegaso, la Cispalsa, que era la Mercedes-Benz, que es deia Cispalsa en aquell moment, la Macosa, vull dir, totes érem un conjunt d'empreses i quan vam començar a organitzar les comissions ja una miqueta més profundament, ens reuníem per rams. Jo estava al ram del metall, per tant, anava a les reunions de ram. No? Llavors, quan jo dic que vaig a aprendre, que ho vaig aprendre tot i a partir d'aquí vaig configurar el que és ara la meva ideologia i em va marcar tot el que era la meva vida. No?
Vull dir que, clar, nosaltres ja et dic, ens van acomiadar l'any 70 en aquest sistema de primes per la vaga que hi va haver-hi. Però, curiosament, jo no vaig fer vaga, perquè a mi prèviament m'havien castigat, jo estava a material elèctric, i clar, tenia molta entrada als tallers, no? Llavors, tenint possibilitat de passejar pel taller, doncs recollíem signatures, recollíem diners per fer, bueno, el que era la solidaritat en aquell moment, les caixes de resistència i tot això. Es va escriure una carta al diari qüestionant el que era la direcció de l'empresa, que no la vaig escriure jo, però sí que la vaig signar jo, perquè el company que la va escriure estava molt significat i aleshores no convenia. No? Llavors em va cridar el director de La Maquinista per explicar-me que ell havia sigut un senyor doncs, que havia treballat abans a Caldereria, que era una bona persona i que jo em deixava enredar, no? Tu ets una noia, ets molt jove i a tu, doncs, pensa tu, Montse i tal. Bueno, vaig sortir amb tants nervis que vaig haver d'anar directament a personal perquè era molt jove en aquell moment i molt inexperta, no? Aleshores, a partir d'aquí, com que jo no vaig canviar la meva manera d'actuar, em van traslladar a les oficines generals, que en aquell moment eren unes oficines noves i que entre la gent es va començar a dir la Ponderosa, no? Era l'època en què feien la Ponderosa per la tele i aleshores doncs, era la Ponderosa. Llavors a mi em van enviar a la Ponderosa. Eh? Aleshores, esclar, la Comissió Obrera, quan jo vaig dir, veure, allà no pararà ningú, però jo paro. I em va dir, ni se t'acudeixi, perquè a partir d'aquí desmantellaran la comissió, per tant, algú ha de quedar dintre. Per tant, jo no vaig parar, però quan hi va haver-hi el lockout, van tancar l'empresa i van començar a entrar gent de mica en mica, van quedar tota la gent més significada fora i la Montse també. Llavors, esclar, era un acomiadament injust, no? Jo ho vaig reclamar-ho. A mi em va portar al judici la Montserrat Avilés, que era del despatx, era la dona d'Alfina, i em va portar ella al judici, molt bé, vull dir. I això sí que ho vull fer constar com a dona. Quan hi va haver-hi el judici, el secretari em va fer entrar perquè volia conciliar, no? I m'oferia una quantitat de diners i em deia, mira, accepta-ho, perquè te n'aniràs al carrer i no et donaran absolutament res. Jo vaig dir, és que jo no demano res, jo demano un lloc de treball que és el meu i que m'han fet fora injustament, per tant, vull que em readmeteixin, no? Bueno, vam anar a judici, no, espera't, va fer entrar el meu home i li va dir, mira, que es quedarà sense feina i sense diners, convèncela. I el meu home va dir, perdona, però és que la feina és d'ella, per tant, és ella la que decideix. Vam anar a judici, i vaig guanyar el judici, el vaig guanyar i vaig demanar la readmissió, però no em van voler readmetre i em vaig quedar al carrer. Vaig quedar al carrer en una època molt difícil perquè hi havia les llistes negres i a més estàvem tots dos al carrer, tant el Lluís com jo, vull dir, i vam tirar-nos 9 mesos sense trobar feina. Val a dir que la solidaritat obrera era importantíssima. Des de Comissions Obreres, quan hi havia aturats a la SEAT, es passava diners a la SEAT, quan hi havia aturats a La Maquinista i quan es necessitaven diners pels miners d'Astúries, també s'enviaven diners a Astúries. Eh? Vull dir que en aquest aspecte nosaltres ens van ajudar molt. No? Després vaig tornar a treballar en un altre lloc i vaig intentar també connectar amb el taller i vaig començar a organitzar la Comissió Obrera amb una empresa que es diu Progecir, que estava just davant de La Maquinista. No us explico res més, però quan l'any 71 van, o sigui, es va fer una altra vaga a La Maquinista, sí, exactament, l'any 71, el Lluís i jo ja no treballàvem a La Maquinista, però sí que col·laboràvem amb tot el que era la propaganda, anàvem a les reunions, tal. Bé, doncs, llavors ens van venir a buscar a nosaltres, el Lluís el van agafar sortint de tirar octavetes i a mi em van venir a buscar a casa. Llavors ens vam trobar tots dos a comissaria. I al cap de 2 dies, jo estava a la cel·la de les dones, que és la que queda just davant de les escales, i vaig començar a veure baixar companys de La Maquinista, amb la qual cosa, per favor, no? Van agafar a 8. I vam estar, no, a mi, a veure, a nosaltres no ens van torturar a ningú.
No, però per què no ens van torturar ningú? No ens van torturar perquè hi havia una empresa molt potent i molt significada aturada completament. Aleshores, si a més se sabia que havien torturat a la gent i entre ells a l'única dona, que era jo, doncs s'hagués pogut liar doncs, bastant grossa. Però malgrat tot m'hi vaig tirar 17 dies, eh? 17 dies i els 17 dies ens van deixar anar. Em van interrogar, però no em van pagar. O sigui, la veritat és que em van interrogar i jo crec que era pur formulisme, perquè ho sabien tot. Sabien que estava al butlletí, sabien que fet... Em van anar dient ell totes les coses, no em van preguntar ni per noms ni per res. Els tenien a tots a dintre, per tant, què t'he de dir? A mi no em van torturar, però jo sí que vaig veure gent torturada. Des de la meva cel·la hi havia un company que havia treballat, sé el nom, es diu Brito, encara viu, que havia treballat a la Indo i que li volia encarregar el còctel Molotov aquell que van tirar. O sigui, en el Lluís també li volia encarregar, aquest còctel el volia encarregar qualsevol. El Lluís el van agafar a les 6 del matí, el còctel el van tirar a la tarda, però resulta que l'havia d'haver fet ell, no? Bueno, en aquest xicot, que et dic en el Brito, l'interrogaven constantment. No havien passat dues hores, el tornaven a cridar. El cridaven de nit, el cridaven de dia. Jo el veia baixar, que ja no s'aguantava, l'havien d'arrossegar entre dos policies, les escales aquelles, perquè ell no les baixava. Fins que un dia jo crec que va decidir que es deixava morir, perquè ni menjava ni res, i llavors van començar a baixar els creix, amb metge, amb tal, i se'l van endur a l'hospital. Vull dir que, clar, per nosaltres era una tensió terrible, primera, perquè era estat d'excepció, no sabies quant de temps hi podies passar, i a més, amb el Lluís i jo, esclar, estàvem els dos allà i sempre teníem la por de pensar, torturaran a un per fer cantar l'altre, saps? Vull dir, i això cada vegada que cridaven a declarar, se t'encongia el cor de quina manera, no? Estant jo allà, la veritat és que va ser tota una experiència, perquè al cap d'uns dies, no recordo quants, van començar a baixar estudiants, noies, clar, evidentment, perquè estava a la cel·la de les dones, que sembla ser que venien d'un concert del Pete Seeger i els van enganxar coincidint amb una manifestació. Entre aquestes noies, curiosament, hi havia la filla dels forners de Sant Andreu, que eren veïns de casa, i quan em va veure com si se li obrís el cel, no?, de trobar una persona amiga i tal, no? A més d'aquestes estudiants, que va ser, bueno, allò parlàvem, comentàvem, tal, a part d'això hi havia una gitana, hi havia una noia jove que l'havien agafat per drogues i que ens explicava els viatges que tenia i que tenia, es volia tirar per la finestra, vull dir, hi havia una dona que nosaltres vam deduir que era per abandonament de llar, perquè anava molt polida, molt arreglada, estava allà sola, sense moure, sense res. Hi havia també una dona que l'havien agafat per robar al Corte Inglés, o sigui, xapera, no? I que també havien agafat el seu home, que al seu home li havien rebentat el timpà d'una trompada, i que ella ens explicava com n'era d'important, de seguida que ens deixessin anar a fer-nos el passaport. Perquè ens deia, els penals no han arribat a Madrid i si ho feu ara, us en lliureu. No? O sigui, va ser una dona molt maca, vull dir, vam connectar bé amb tots i tal. Un bon dia ens van deixar anar a 5, sense saber com, a mi i a 4 companys més, i els advocats ens van dir, demà surten els altres. Bueno, no van sortir. No van sortir, els van deixar allà per ordre governativa, i quan van anar al jutjat, que jo ni vaig anar al jutjat, m'hem de deixar al carrer i punt, no? Però quan ells van anar al jutjat, els van detenir i els van portar a la Model. O sigui, hi havia una ordre de portar-los a la Model. Llavors, dels 10 que érem de maquinista, 5 van anar a la Model i 5 ens van deixar anar, no? A partir d'aquí, esclar, vull dir, era tenir el marit a la Model, a mi m'havien agafat i a l'empresa on jo treballava es va destapar el pastís, vull dir, és evident, no? Aleshores, a més, jo havia de sortir per anar a portar el menjar en el Lluís, que ens ho repartíem amb la mare del Penado, que érem molt amics, i llavors ella hi anava un dia i portava menjar per dos, i jo anava un altre dia i portava menjar per dos. Però bé, va a la direcció personal de l'empresa, em va cridar i em va dir, mira, tu veuràs, no et farem fora, però si et quedes aquí, vull dir, ja saps què t'espera, perquè ni t'augmentarem el sou fins que et jubilis, i a més, bueno,
Llavors, esclar, jo, si vols, t'indemnitzem. Aleshores, jo em vaig replantejar la vida, perquè vaig pensar quin sentit té seguir treballant d'administrativa quan no és el que a mi m'agradava. Jo soc treballadora social i no vaig començar a treballar amb treball social perquè per mi era molt més ric el que m'aportava tota la lluita obrera, tota la formació que vam fer de comissions, tot el que vaig aprendre, senzillament, no?